Per accedir al cúbic, primer has de fer clic a Plataforma de l'alumnat. Després, has d'introduir les teves credencials a l'espai indicat. Recorda que aquesta informació l'has rebut al teu correu electrònic. Un cop hagis introduït el teu usuari i contrasenya, has de fer clic en Entrar per accedir. A la pàgina d'inici, trobaràs l'agenda. Un espai que et serà de molta utilitat. A continuació t'expliquem en què consisteix. A la part superior esquerra, podràs veure un llistat de les tasques pendents, destacant les que tens per al dia d'avui. De la mateixa manera, a la part inferior esquerra, podràs visualitzar un llistat de les notificacions d'activitat i dels missatges que has rebut. A la part dreta, trobaràs el teu calendari. En aquest espai, podràs veure l'activitat que tens programada per cada dia de la setmana. Sens dubte, l'agenda serà el teu espai de referència per estar al dia de l'activitat que has de realitzar. Per gestionar l'activitat diària, hauràs de fer clic al llistat de tasques que tens pendents. En aquesta pàgina, hauràs d'informar de les hores que has dedicat per a cada tasca. En el cas de les activitats transversals, només has de fer clic en la caixa de validació per confirmar que has realitzat la tasca. Des d'aquest apartat, també podràs informar de les absències i indicar el motiu. I afegir una petita descripció dels aspectes treballats. Un cop fet tot això, ja pots fer clic en la icona Guardar. Recorda que has d'informar diàriament de l'activitat que realitzes al teu centre de treball. D'altra banda, per gestionar els informes periòdics, has d'anar al llistat de tasques pendents i fer clic a la notificació Informe periòdic del dossier. En aquest apartat, has de valorar les activitats que has fet en relació al resum d'hores que has indicat abans. En el desplegable, podràs seleccionar una de les següents opcions. Molt adequada, poc adequada i gens adequada. Al final de la pàgina, també podràs afegir observacions i comentaris. Un cop fet això, ja pots fer clic en Guardar.